Amics i amigues de l'Esbart d'Olot, em complau moltíssim enviar-vos una salutació a tots. Ballarins, ballarines, directius, membres de la Junta, la gent que s'ocupa de planxar la roba, els de la perruqueria, tothom que treballa en un Esbart, que sabem que són molts, donar-vos una fortíssima abraçada. Penseu que des d'aquí, des de Brussel·les, no puc deixar d'oblidar i de pensar en la dansa, i en la dansa tradicional com no, que jo particularment també hi hem pogut dedicar-m'hi molts anys de la meva vida. Per tant, amb tota la solidaritat i carinyo que puc, us envio aquesta salutació. No pareu de ballar.